La memòria m'omple el cos, tal com la sang, els ossos, l'aire, l'aigua. Els detalls d'aquells episodis fa anys que formen part de mi, com les meves mans, els braços, són parts del meu cos. Frisaven per sentir la història del meu fill. I on havia estat? Era un lloc tot fosc o hi havia claror? Si sentien veus, ecos, sospirs, o només hi havia silenci? Quan deixes de veure-hi, el món es transforma en una cosa i és com si tornessis a néixer i has d'aprendre tot de nou. Tot et sorprèn i tot és molt difícil. Fes la mirada aquesta. La Mare de Déu, quan era xiqueta, anava a costura, a prendre de lletra. No estem en un escenari i ni siquiera és una pel·lícula. És a dir, m'ho contes totes les teves intencions, però ho contes personalment, així és petit. Sí. Vale? I llavors se'm va veure. És com si tota l'angúnia i tot l'esglai els tinguessis concentrats en un punt del pit, com si m'haguessin travessat en una fletxa. La veu del meu fill ja no era humana. Era més aviat com el plor d'un infant atordit i impregnat d'un terror desconegut. Tots li miràvem la cara, el cos. No sabíem si ens veia. Com és que no vaig fer res? El món ha de sentir la veritat, almenys una vegada.